A Nodal la van crear entre la meva dona i jo l'any 86. Ens hem dedicat sempre a la fabricació d'accessori per carpinteria d'alumini i sobretot escaires i unions. Durant uns anys el mercat nostre ha sigut el nacional. A partir de fa 10 anys el nostre mercat ha estat enfocat cap a l'exterior, com per exemple el mercat de Xile, que ens ha funcionat molt bé fins a arribar a cotes d'un 40%, com és en aquest moment la nostra exportació. Des de bon principi hem confiat en la cambra perquè ens ha ajudat a desenvolupar temes com és la formació, que és molt important per al desenvolupament de l'empresa. Fem contínuament cursos i són cursos que realment els aprofitem molt bé. També hem fet el networking, vam començar a Xile, que va ser el primer país que vam exportar i va ser a més de la mà d'ells, i sobretot certificats. Per nosaltres la cambra és una gran ajuda per desenvolupar-se com a empresa. Si vols solucions per la teva empresa, confia en Club Cambra. Nosaltres ja en som.